1969. Allunatge de l'Apol·lo. Segles després de l'arribada de l'Apol·lo, la humanitat va establir la primera base a la superfície lunar. Havia de ser el punt de partida per la colonització de Mart. Però la caiguda de l'estació espacial Freeport va precipitar una catàstrofe mediambiental. Les consegüents guerres pels escassos recursos van aniquilar la civilització i van convertir la Terra en un planeta desèrtic. Els habitants de la base lunar van abandonar el seu paper en el projecte de colonització de Mart i van fundar la ciutat eterna d'Eden amb l'objectiu d'assegurar la supervivència de la humanitat. Un segle després de l'enfonsament de la civilització terrestre, l'home no s'aventura fora d'Eden, on, sota la promesa d'una utopia forçada, l'últim vestigi de la humanitat viu una vida tranquil·la, pacífica i supervisada meticulosament. La mare que va matricular en Takeru almenys es podria ocupar del seu vehicle. I què t'esperaves? És fora, fent de voluntari. Doncs val més que torni aviat. Ei! Ja has acabat la teva tasca? Sí. Bé, el capó ja està. El posarem a lloc. Què és això? Escolta'm, que coneixes aquesta noia? No la conec. I tu, Kazuma? D'on l'has tret, aquesta foto? L'he trobada fora. Fora de la cúpula? Sí. Algú la devia deixar fora com a recordatori d'alguna ocasió assenyalada. Però ha caigut de dalt. D'on? Doncs del cel, d'on vols que sigui? Del cel? Estem segurs que hi ha algú aquí. Sí, què creus que significa? Vés a saber, com vols que ho sàpiga? Escolta, Kazuma. Ei! Què passa amb el capó? Què deu voler dir aquí fora? A l'espai? Mira-te-la com vulguis, però la foto és feta en terra ferma. Ei! Takeru! Kazuma! La noia sembla de la nostra edat, oi? Segurament. Oi que sí? A mi també m'ho sembla. El capó! Ei, m'agradaria saber què devia voler dir aquesta noia. I quina importància té? Encara hi continues pensant? I per què no hi hauria de pensar? Ves per on? Ara se'ns ha tornat a enamorar. No. Abans la Chillo i ara aquesta. No tens remei. Acabem-ho d'una vegada, això. Estem fora de perill. Que hi ha algú aquí.
Hi ha 3 milions d'habitants a Aden. No la trobaràs mai. Mira i aprèn-ne. Taquero! La trobaré sense la vostra ajuda. Ets boig o què? Perdona, Què vols? em sap greu. T'he confós. Sí! Molta sort! Què hi feu vosaltres aquí? Una altra vegada, tu? És la contrarrellotge d'Antaire. D'Antaire? En Taquero. Ha fet 0,2 menys. Continua així, Taire! Ja gairebé ho té. Visca! Som-hi, som-hi! Molt bé! Vinga! Aquí tampoc no hi és. Vinga, som-hi! Taire! Jo l'aixecaré! Vosaltres traieu-lo! D'acord. Suposo que te'n dec una. Qualsevol hauria fet el mateix. Tu que el sents? Fins ara. Escolta. A la carrera vas ser el més ràpid, de sobres. Però em van desqualificar. Em vas avançar. Jo em vaig ser el primer sorprès. Per cert, que coneixes aquesta noia? No, no l'he vista mai. Ja. I aquest lloc tampoc no em sona de res. El lloc on és feta la foto. Moltes gràcies, Taire. De què va aquest ara? Vés a saber. Taire, GZ4... Reclamen la meva presència. De les tasques de voluntariat? Aquí tampoc. Oh, nois! No saps que gran que és Aden. No la trobaràs mai tu sol. Taquero, se suposa que som col·legues, oi?
No hi ha cap coincidència amb aquest lloc. Això vol dir que no és Eden? I si no és Eden, què pot ser? Doncs potser és la Terra. La Terra? Però la vas trobar a la superfície de la Lluna, oi? On ho he vist abans? Ei, busca'm informació actualitzada sobre la Terra. D'acord. A causa dels alts nivells de radiació, la Terra està en quarantena. Això no! No hi ha cap paisatge o alguna cosa? La llar ancestral de la humanitat recuperi l'antiga esplendor. Cerca prohibida. No podem tirar més endavant. Ostres, a veure com va amb això. Accés denegat. Ei, què passa ara? Què? Tot el sistema ha caigut. Es pot saber què passa? Hem de tocar el dos! Espereu-me! Es pot saber què has fet? Ni idea. Però com és que no hem vist mai la Terra amb els nostres propis ulls? Perquè és a la cara oposada de la Lluna, oi? Ei, i si féssim un cop d'ull? Fer un cop d'ull a la Terra? Ho dius de debò? I tant! Què passa? No s'obre. Ciutadà BD4483M. L'accés només es permet per a tasques de voluntariat. M'agradaria anar a veure la Terra. Pots obrir la resclosa d'aire? No està permès allunyar-se més de 10 quilòmetres d'Eden. I si t'ho demano, per favor? Permís denegat. Si us plau, abandoneu aquesta secció ara mateix. Almenys podries ajudar! Un moment! Ostres! Bé, en el fons és pel nostre propi bé. Tornarem. Si tornem a infringir les lleis, ens tocaran més tasques de voluntariat. Ara que hem arribat fins aquí, no ens podem fer enrere! Tinc una idea. Si vols saber alguna cosa sobre la Terra, per què no la preguntes a l'Alan? Segur que el vell en sap un munt de coses. Ja ho tinc. El què he vist? Fa una estona que tinc la sensació d'haver vist abans el lloc de la fotografia. Com? I per què no ho has dit abans? On l'has vist? Digues! Calma't! Almenys dóna-li l'oportunitat de parlar. Alan! A casa l'Alan! A casa l'Alan? On és? On? És aquí. Aquí. És aquesta. Ho veus com tenia raó? Passa alguna cosa amb les fotos de l'Apolo? Avi, que coneixes aquesta noia? Em sembla que no. Què passa amb aquesta noia? Et sona d'alguna cosa, aquest lloc, almenys? Crec que l'edifici que es veu de fons és una plataforma de llançament de coets. Encara que no sabria dir-vos quina. I on és? A la Terra. A la Terra? Això segur. El que no sé és de quina època és. No és del present? No diguis bestieses, que som al segle XXIII. No hi queda vida a la Terra. Però no és possible que hi quedin alguns supervivents a la Terra? No ho he comprovat mai amb els meus propis ulls. Feu-hi un cop d'ull vosaltres mateixos. Doncs la veritat és que no hem pogut aconseguir que ens hi autoritzessin. Ja, segurament avui en dia no queda gaire gent que vulgui girar la vista enrere cap a la Terra. Ho creuré quan la vegi. Au, vinga, deixem-ho córrer. Però això va caure de dalt. De dalt, dius? Sí, del cel. Seguiu-me!
Per aquí, per aquí! Els joves d'avui sou uns tous. Quin lloc és aquest? Què és això? És fantàstic! Un vehicle d'exploració lunar. No hi ha cap llei que us prohibeixi anar a veure la Terra. Ja, però és que... Deixa'ns a l'avi. Ei! Taquero, jo no hi penso anar. Tu mateix hi aniré jo sol. No, jo hi aniré amb tu. Està bé. Caso-me! Avi, què és aquest túnel? És una catapulta electromagnètica. Catapulta? 20 quilòmetres fins a la superfície. Hi ha una cosa que heu de recordar. Si el nivell d'oxigen del vestit espacial o el combustible del vehicle baixa menys de la meitat, heu de tornar immediatament. Entesos. Taquero, Kazuma, no feu cap bestiesa. Em sap greu, perdem el senyal. Quan el combustible o l'oxigen arribin a la meitat, sonarà una alarma. Molt bé. Estan fora de l'abast del senyal, han arribat a la superfície. Quin lloc és aquest? Aquest lloc és com el cor d'aquesta cosa. Nicole PK7353M. No sóc una xifra, jo em dic Callan. S'ha detectat l'activació de l'escotilla O12. Ves que... El Consell d'Administració d'Aden no n'ha estat informat. He d'informar cada vegada que faci una comprovació? Així s'especifica el codi C3. Molt bé, informo que duc a terme una comprovació de rutina de l'escotilla O12. Satisfets? Sisplau, especifiquen els motius. Fixa-t'hi, tot el que té relació amb el Freedom està sota el meu control perquè m'ha donat la gana. El motiu és aquest. Tot i així... Però, Alan... Que estrany. Sembla que això ha molestat especialment el Consell. Si ens enganxen, ens la carregarem. Per què? Perquè no tenim permís per ser aquí. És molt estrany que necessitem permís per això. El Consell d'Administració d'Aden només es preocupa per la nostra seguretat. L'única cosa que vull és saber qui és la noia de la foto. Tan estrany et sembla? No. Que em facin fer totes les tasques que vulguin! Ciutadans destinats a l'exterior, tornin a la cúpula immediatament. Si us plau, tornin a la cúpula immediatament. Vinga, hem de tornar. Però què ha passat? Calla! Han dit que tornem i tornem. Ei! Agafa els comandaments! No hi ha manera! Hem de sortir d'aquest cràter! Fum-li canya! Què passa? És inútil, Taquero. El tanc de combustible és a la meitat. Ja hem arribat fins aquí! Si tirem endavant, no tindrem prou combustible per tornar. Una mica més! Taquero! Encara tenim oxigen! Ei! L'oxigen també és a la meitat! Una mica més! No! Prou! Comprova el teu nivell d'oxigen! No em puc rendir ara! Taquero! Però què?
La Terra està bé. Ens veurem aviat. És a la Terra. Això és la Terra? Mira, Kazuma! Són de la Terra! Són missatges de la Terra! Què és això? Ella els ha enviat! Des de la Terra! Que blava que és. Sí. És preciosa. Sí, preciosa. Quedin-se on són. El Consell d'Administració de DEN ha ordenat la seva detenció. Detenció? Què és això? Corre, Kazuma! Què farem, Takeru? No en tinc ni idea, però almenys ja tenim alguna cosa clara. Oh! Aben ens ha dit mentides!